La directora general de l'Agència Catalana de Joventut, Laia Girós, ha presentat aquest dijous a la seu del Consell Comarcal de la Noguera el Pla Nacional de Joventut de Catalunya 2030. En aquest acte s'han presentat als tècnics de joventut de la Vegueria de Lleida els principals resultats dels informes territorials de l'enquesta La Joventut de Catalunya 2022 i de l'enquesta als municipis i comarques de Catalunya 2022, tots dos a càrrec de l'Observatori Català de la Joventut. El nou pla vol donar resposta a les necessitats dels joves en àmbits com ara l'habitatge, el treball, l'educació, la salut emocional o la justícia ambiental, entre d'altres. Ho explica Laia Girós. Enfocar o actuar sobre els diferents àmbits de la joventut catalana que actualment doncs, té més problemàtica, sobretot pel que fa al repte de la independència juvenil, que aquí trobaríem doncs, habitatge, treball i educació, perquè creiem doncs, que en aquest terme és important enfocar doncs, a aquests tres reptes. Sabem doncs, que actualment la realitat juvenil pel que fa doncs, a aquesta independència juvenil és complexa i per tant doncs, des del Pla Nacional també volem posar actuacions sobre la taula per millorar doncs, que els joves es puguin independitzar, que puguin fer el seu projecte de vida. Joana Terré, coordinadora territorial de joventut a Lleida, ha dit que les presentacions territorialitzades permeten explicar el pla en detall als tècnics de joventut, que són els encarregats d'aplicar-lo. Avui aquí el que fem és la presentació territorialitzada als tècnics i tècniques de joventut que hauran de desenvolupar les polítiques que aniran lligades a aquest Pla Nacional de Joventut, no? I que les hauran de desenvolupar a nivell d'oficina jove i a nivell local. Pel que fa als resultats de l'enquesta, Mirte Montseny, cap de l'Observatori Català de la Joventut, explica que a les comarques de Lleida s'ha detectat una major satisfacció entre els joves amb la vida, l'idioma o la participació. Com a punt negatiu destaca l'atur, una mica més elevat. Comarques de la demarcació de Lleida estan força similars a la mitjana de Catalunya, però sí que hi ha alguns aspectes positius a destacar. Per exemple, en temes de satisfacció amb la vida, amb el tema de l'ús de l'idioma del català com a primera opció, i en temes de participació i associacionisme s'ha de dir que comarques de Lleida realment les puntuacions són una mica per sobre de la mitja. Un altre tema és que sí que les trajectòries a l'hora d'emancipar-se són una mica poder més curtes i que hi ha un poder una mica d'atur una mica més elevat, però això no va en detriment de... que l'emancipació no es produeixi, sinó que més aviat el que hi ha és que és més ràpida. No? Per la seva banda, la consellera del Consell Comarcal de Serveis Socials, Joventut, Igualtat i Feminismes, Maricel Segú, ha recordat que acollir actes com aquest ajuden a potenciar la comarca. Nosaltres aquí al Consell Comarcal, doncs actes com aquests el que fa és potenciar la nostra comarca. No oblidem que la nostra comarca és la comarca més gran de Catalunya, a més amb molts municipis petits i amb un despoblament important. I per tant poder acollir tota aquesta mena d'actes dona la importància que tenim com a comarca i ens fa referents com a territori. L'elaboració del nou pla ha comptat amb un ampli procés participatiu previ entre la joventut catalana amb la participació d'unes 2.300 persones. La jornada ha acabat amb una visita a la seu de la Creu Roja Joventut de Balaguer, on l'entitat ha pogut explicar els diferents projectes que du a terme.